Vamos al objetivo mínimo. Que... a més, en un partit en què no era fàcil, l'Almeria era el cué, però Xavi ja ho havia anunciat, dos gols molt del teu estil, no?, amb aquesta arribada. Sí, bueno, sabíem que l'Almeria era bon equip, aunque estava descendit, i bueno, crec que a vegades ens alça una mica, però crec que hem fet bon partit i res, content per als gols també. Fermín, tu primer doblete con el Barça y 10 goles ya esta temporada. Te conviertes en uno de los terceros máximos goleadores del equipo. Tú siempre has marcado goles, pero no sé qué significa esto en tu primer año en primera. Bueno, la verdad que nunca me podía imaginar que el primer año con el primer equipo pues pudiera ayudar tanto y bueno, creo que tengo que seguir mejorando, aprendiendo y seguir hasta el final. Y te hago la última. El equipo ya más cerca de ese objetivo de mínimos, ganando al Rayo el domingo ya sois segundos. Desde este punto de vista, al menos supongo que contento, ¿no?, por enlazar estas dos victorias seguidas ante la Real y hoy. Sí, bueno, sabemos que es importante para el club el segundo puesto y bueno, creo que lo vamos a conseguir y nada, contentos también por la victoria de hoy y a por el Rayo el domingo. Enhorabuena, Fermín. Gracias, buenas noches. Que m'imagino també us ha fet el vestidor, que era molt important guanyar avui, més a prop ja d'aquest objectiu de la segona plaça. Sí, molt important avui. A part, sabíem doncs, que el Girona havia perdut contra el Villarreal, per tant, havíem d'aprofitar això. L'equip ho ha fet, ens emportem els 3 punts i molt més a prop de l'objectiu. Queden 2 partits, 4 punts de diferència, per tant, molt contents d'emportar-nos la victòria d'avui i molt a prop de l'objectiu que ara mateix era la segona posició. Ha costat, oi? Ja ho va anunciar el Xavi, però... Tot i ser un equip que havia baixat de categoria, han tingut les seves ocasions. De fet, han perdonat en moltes ocasions l'empat, però m'imagino que satisfet per com l'equip, en una circumstància com aquesta, segon partit en 3 dies, ha estat capaç de tirar-lo endavant. Sí, sabíem... Bé, ells ja estan doncs, a segona divisió, per tant, no tenien res a perdre. A part, tenen jugadors amb molt de talent, molt bons jugadors. Jonathan Viera, sabíem del seu perill, filtrant passes a l'espai amb jugadors molt ràpids a darrere, per tant... Bueno, sabíem que havíem d'anar amb compte, igual ens ha afectat doncs, tancar el partit una mica abans. En aquests partits és important doncs, tancar el partit abans amb més gols de diferència per no haver de patir. Sí que ells han tingut alguna ocasió, però bé, al final, quan hem fet el segon gol, crec que ja hem estat molt més tranquils i bé, a la mitja part ho hem dit, hem de tancar el partit com abans possible i si marcàvem el segon doncs, crearíem més ocasions i així està. I et pregunto pel Fermín, ha marcat 2 gols, jugador de la màgia la seva primera temporada, 10 gols, és pràcticament un dels màxims golejadors de l'equip, migcampista amb arribada, dels fets a casa, no sé què em pots dir d'un company que d'alguna manera doncs, també està seguint una mica, no?, el part del trajecte que tu també vas viure. Sí, una passada, ja ho estem veient, bueno, com tu dius, 10 gols, és un jugador que llegeix molt bé els espais, arriba molt bé de segona línia, fa molts gols, no només als partits, a l'entrenament, sempre quan fem exercicis de finalització, doncs sempre fa molts gols, té l'ambició aquesta també de marcar, d'ajudar l'equip, sent els colors, jugadors de la casa. Bé, un plaer tenir jugadors com el Fermín, com el Lamín, com el Pau, com el Casador, com l'Héctor, i una llista llarga de jugadors que tenim aquí a la casa, tenim aquesta sort doncs, en aquest club de confiar en aquests jugadors i de fer les coses bé i que surtin molts jugadors cada vegada més. Jo, com a jugador de la Masia, sé el que estan vivint ells. Per tant, també ajudar-los i que segueixin així perquè tenen un futur immens aquí al club. Paraula de capità total, Sergi. Moltes gràcies, felicitats. Si guanyeu el Rayo i el diumenge ja sereu segons. Sí, al final nosotros pues vamos al objetivo mínimo que ahora nos pusimos y bueno, vamos a competir hasta el final y tenemos ahora en casa la oportunidad de cerrarlo. Marc, avui t'has convertit en el segon porter de la història del Barça amb més partits jugats. Vas igual a l'Andoni Zubizarreta el passat dilluns i avui arribes a aquesta xifra. Què et diu això? Bueno, que he hecho muchos partidos en el campo estando... con los compañeros y con la afición y nada, súper agradecido por toda la trayectoria hasta ahora. Espero que sean muchos más. You said now in Spanish, if you can explain now in English, what does it mean for you to reach this incredible number of games played? And in the next days in Barcelona, we will listen to you in a great conversation with Andoni Zubizarreta. What does it mean for you? Well, it's an honor, no? As I also said before, it's a great number. I'm very happy that I was able to play many games with the colleagues and with the fans supporting us. So at the end, a great achievement, I think, for my personal achievement. And I'm also a bit sad for Andoni because I didn't want to touch him like that. But I think he won't take it for
for something bad. So yeah, it was a great chat. So yeah, I was really happy to see him back again. And the last one, Mark, how important is for the team to win the two consecutive games with two clean sheets against Real Sociedad and Almeria, only 3 points to finish in this minimum objective, the minimum goal to be in the second place? So what do you think the team has improved in the last two games to win? I think against Real Sociedad we made a very good game. I think we competed very, very well. Today I think we, in some moments, we weren't really defending perfectly. But also, yeah, even though they created a few chances, but at the end, I think we take the 3 points home in a so-so game, I think. Thank you very much. And of course, after the game, Xavi, bona nit. Bona nit. Ja havies anunciat que no seria un partit fàcil, l'Almeria ha tingut les seves ocasions, però m'imagino que al final també et quedes amb com l'equip ha estat capaç de tirar el partit endavant, no? 3 punts importants. Molt importants, vitals per nosaltres. No ha sigut un partit fàcil, degut a que ens ha faltat, penso, contundència tant en atac com en defensa. Hem concedit 2-3 ocasions molt clares, però bé, partit solvent de l'equip, partit que s'havia de guanyar. Crec que hem fet lo just i una mica més per guanyar-lo, i al final aquest segon gol de Fermín també ens ha donat tranquil·litat, content perquè són 3 punts importantíssims, i tant de bo el diumenge el fem bons per aconseguir aquest segon lloc definitivament. Es deia el capità, el Sergi Roberto, que és espectacular la temporada del Fermín. 10 gols, és el tercer màxim golejador de l'equip, és increïble, no, Xavi? Però m'imagino que em diràs que és més que els gols, no, Fermín, el que us està donant. Sí, Fermín és energia, és solvència en el joc, és entrada de segona línia, és aquesta capacitat de sacrifici, no para de treballar, de pressionar. Bé, un futbolista molt capaç, no? Tenim futbolista per anys al primer equip, especialment a mi m'agrada. És un noi molt estimat a dins del vestidor i content perquè vam apostar per ell i ha rendit molt bé. Et vull preguntar també per Ter Stegen. Avui ha superat a Subizarreta com a segon porter més partits jugats a la història. Tu vas ser company d'ell una temporada, la seva primera aquí, i ara, 10 anys després, doncs ha arribat a aquesta xifra. I ho celebra amb 2 clean sheets consecutius, amb 2 porteries a 0. Què em pots dir? Doncs molt content pel Marc, penso que és un capità, un dels capitans, i és un capità espectacular. I bé, sempre he dit, amb permís de Zubizarreta, crec que tant Víctor Valdés com ell són els 2 millors porters de la història del Barça. Per tant, fent història, seguim fent història, molt content. És un gran líder, tinc gran relació amb ell, vam ser companys i me n'alegro molt. Last question in English, Xavi. If you can explain, how do you see the game today? Important win, 2-0 against Almeria. It was not easy, but you're very close to the second final position in the standings. Yes, really close, because just one game for winning to take this second position. So today was important. Of course, it was not a brilliant game, but we did enough to take the 3 points. Very, very important for the team. Felicitats, Xavi. Gracias.